4 poblacions de l'Alt i el Baix Empordà viuran la primera edició del Festival de Poesia Poema Estiu. Organitza el blog versos.cat i tindrà com a escenaris Navata, Castelló d'Empúries, Darnius i Palamós els dies 29 de juliol, 5, 6 i 9 d'agost. Es diu Poema Estiu perquè hi ha poemes, fomenta la poesia, es tracta de fomentar la poesia catalana actual, bàsicament, i perquè es fa a l'estiu. Es fa doncs, ara a finals de juliol, principis d'agost. Home, pensem que la poesia, si és molt àmplia, és molt diversa i heterogènia, de noms, d'estils, de poetes, perquè pensa que en aquest festival hi ha 18 poetes, doncs sempre és millor doncs, anar-ho dosificant, i per això hem escollit 4 dies, perquè així és un gran festival, perquè si fos només una tarda seria un recital. Aquest festival innovador aporta nous al·licients a l'estiu, donant protagonisme a les paraules. Doncs jo crec que la poesia en ple estiu fa que per primera vegada en un festival, en lloc dels noms, doncs els protagonistes siguin les paraules. Bàsicament això. Els protagonistes, evidentment, són els poetes, però són les paraules i és el llenguatge. Entre els 18 poetes s'hi troben Carme Pagès, Quim Pons, Àngel Custodi, Daniel Ferrer, Sílvia Casamort, Teresa Bosco, Quim Martínez. També hi haurà música per complementar-ho. Hi haurà 2 o 3 músics que ens acompanyaran, un pianista, en Jep Parxés, músic de jazz, que és de Darnius, després l'Albert Cuevas de Navata, un guitarrista, ens acompanyarà també. I en principi, doncs, sempre que puguem, agermanarem la poesia amb la música, la poesia amb el paisatge i amb el territori, amb l'Empordà, però sobretot repeteixo que el principal protagonista és la paraula i totes aquestes coses, tots aquests versos tan bonics i tan macos que tenen a dir-nos doncs, aquests 18 poetes, que són, no tots són de l'Empordà, ni de tots els països catalans, però més de la meitat són de l'Empordà. Poema Estiu, que es farà en horari de tardor vespre, té l'entrada gratuïta a les 4 jornades.